Estem aquí al campus de la Universitat d'Oregon, que és la seu de la selecció espanyola d'atletisme, i tenim el trio d'atletes catalanes que representaran la selecció espanyola, 50% de l'equip de relleus, ja sigui el mixte també o el relleu 4x400 femení. I dues d'elles, sobretot les dues Laures, la Laura Bou i la Laura Hernández, és el seu debut en un esdeveniment importantíssim, internacional, no? La primera pregunta és per elles. Com viviu aquesta situació? Quines sensacions teniu? Us esperàveu que seria d'aquesta manera? Qui comença? Bé, en el meu cas no m'ho esperava, és a dir, jo sabia que sent entre les 5 primeres d'Espanya tenia possibilitats, però a mi el que se'm va dir és que hi havia dubtes de si s'enviaria el relleu o no, llavors jo vaig marxar de Nerja pensant que no, i al cap de 2 dies vaig rebre un mail que em preguntaven pel meu passaport, i aquí vaig dir, ostres, m'estan preguntant pel passaport, alguna cosa està passant, però jo em vaig enterar, de fet em vaig enterar per atletes que em van escriure al moment i no, jo firmava la temporada ja 105 a Nerja, llavors després va venir això i per mi és un premi a molts anys de feina. Laura, i l'experiència aquí, què tal? En el meu cas, la veritat és que està anant molt bé, tal com ha dit abans la Sara, les seleccions estem portant molt bé, estem fent molta pinya i doncs és una bona oportunitat per conèixer gent que al final vas al Campionat d'Espanya i només et fas amb la gent de la teva prova i en aquest cas doncs, estem coneixent gent d'altres proves que mai hagués pensat que estaries sopant amb ells. Com és el vostre dia a dia aquí? Perquè esteu molts dies aquí concentrades. Expliqueu una mica un resum ràpid, entrenaments, què és el que esteu fent més o menys aquí? Ens despertem molt aviat, cada dia ens despertem 6:30, 7:30, ens anem a esmorzar juntes, baixem juntes, quedem a una hora perquè cada mitja hora passa un bus que ens porta a la pista d'escalfament, anem a entrenar, practiquem els relleus, després cadascú fa el seu entreno individual, que continuo... Sorgem, dinem i bé, una de les coses que ens demana el seleccionador i que tenim molt clar és que sempre intentem dinar, sopar i esmorzar junts els del relleu per poder conèixer-nos i fer més equip. I les tardes tenim lliure, aprofitem per anar al fisio o ara que hi ha competicions animar la resta de l'equip, que també és molt important, o si no també necessitem descansar perquè el dia següent tornem a tenir entrenament. I bé, en el meu cas, per mi ha sigut estar aquí, és una oportunitat perquè jo treballo 40 hores, que no molta gent de la selecció no treballa, llavors jo aquí m'estic dedicant, a més jo he vist sola, m'he d'encarregar d'un pis, jo aquí em dedico només a entrenar i descansar i estic vivint el que és ser esportista d'èlit, que jo el meu dia a dia és superdiferent perquè jo treballo i tinc unes altres responsabilitats que aquí tinc la sort que no les estic tenint. L'última pregunta és també per vosaltres dues, perquè les dues Laures, perquè aquest any heu fet una evolució espectacular. És que he mirat jo i quasi 2 segons que has baixat una de les dues ha baixat quasi 2 segons i l'altra 1 i mig, vull dir que les dues heu estat bastant semblants. Potser començaria per la Laura Hernández, que a mi el que em va sorprendre molt és en 9 dies vas passar d'uns 54 pelats, quasi pelats, 13, a fer 52-67 en el Campionat d'Espanya. O sigui, al Campionat d'Espanya vas venir enxufadíssima. Què vas prendre? Sí, des de fora veieu així, però des de dintre, que entrenes, que fas uns entrenos i veus unes marques, doncs òbviament el 54 no és el que em representava. A elles mateixes, que són les meves companyes, jo a vegades els havia dit és que no m'està sortint el que jo estic entrenant. El meu entrenador ja ho sabia que 54 no era el que tenia a les cames, llavors des de fora sí que és cert que entro al Campionat d'Espanya una setmana abans corrent 54 al de Catalunya i acabo amb una final amb 52, però és que a mi no em va sobtar perquè és el que ja havia de fer. Llavors entenc que des de fora sembli que vaig baixar 2 segons en 2 dies, però realment no va ser així. La temporada passada no vaig poder entrenar durant tota la temporada perquè tenia l'isquio trencat, llavors vaig començar a l'abril a entrenar i a l'haver-hi als Jocs Olímpics a mi se'm va quedar una temporada molt reduïda, que si hagués continuat hagués baixat un 53 i hagués començat aquesta temporada amb una altra marca. Però bueno, les coses a vegades surten així i a vegades des de fora la gent les veu diferents que el mateix esportista. I Laura Bou, teníem una atleta diguem-ne de nivell mitjà, entre 55 i 58,
Jo vaig estar mirant 55 i 58 tota la teva carrera esportiva, has estat oscil·lant. L'any passat ja vas baixar al 55 i ara ja t'has plantat amb 53. El teu entrenador diu que vals menys de 53. Com veus tot això, tu? Bueno, el meu entrenador és molt exigent, però bueno, ja m'agrada, Bueno, jo crec que molta gent m'ha preguntat, no? Què és el que m'ha passat, a més tenint en compte que jo faig 32 just quan s'acaba el Mundial, o sigui, treballo 40 hores, vull dir, la meva casuística és molt diferent al que potser seria un altre tipus d'esportista més jove i que pot dedicar més temps. Jo crec que a mi el que m'ha passat ha sigut la suma d'una molt bona planificació, ja fa 6 anys que treballo amb el Pau, ja sap de quina manera motivar-me i com entrenar-me perquè doni el 100%. He dedicat molt més temps a lo que és fisioteràpia, ara tinc el Roger Sanz que m'ajuda com a nutricionista i estic en un punt molt estable a la meva vida, visc sola, estic molt tranquil·la i al cap. O sigui, jo el que crec que s'ha de valorar també és que la gent amb 30 anys també pot tenir una mentalitat i una maduresa competitiva que jo potser amb 20 no tenia. O sigui, tenim la sort que gent jove com la Sara pot estar al Mundial i no sentir pressió, però jo no sé si la Laura d'abans, amb 20 anys, hagués pogut afrontar tota aquesta situació. Llavors, bueno, també tinc un altre cap que no tenia abans competint. Està claríssim. Doncs ja no em queda res més que preguntar-vos, només que desitjar-vos sort en el relleu 4x400. No sé si estareu les 3, si estaran 2, si estarà 1 o si estarà cap. Esperem que sigueu l'últim moment. Sí, esperem que sigueu el major número possible i sobretot això, que pugueu fer la millor cursa i tant de bo que pugueu estar a la final. Moltes gràcies. Doncs gràcies a vosaltres.